El Tribunal de les Àuies és una institució en el que està representat per totes les séquies de la Vega. El valor cultural mos l'han donat arreglo quan hi ha, crec que són dues institucions més i nosaltres, així en Espanya, que ho han donat Patrimoni Cultural de la Humanitat, degut als anys que està això fent-se. Quan toca fer d'aguacil, vinc una hora i pico antes de començar, de les 12, i ja prepare per a muntar el corralet i ficar les valles, els pilons i les cadires. I així ja de temps immemorials, que això està així, des de Jaume I, continuem fent el mateix que feia quan a Jaume. El tribunal comença a les primeres campanades de les 12 de migdia. Després a Puigdalt, on està l'armari, les bruses, i agafa el ganxo i la gorra i espera que vinguin els cintis per a començar, que vaig a les 12. Denunciar de la séquia de Quart. Denunciar de la séquia de Quart. Denunciar de la séquia a Benàcher i Faitanar. Denunciar de la séquia a Benàcher i Faitanar. El protocolo és reunir-se totes les séquies perquè donen a entendre les seues inquietuds de lo que és del regant. I el reunir-se sí és perquè n'hi ha unes legislacions en el que n'hi ha uns drets i unes obligacions. Si en aquests drets i en aquestes obligacions el llaurador no les complix, entonces l'altre el pot dur així com a denunciat. Denunciar de la séquia de Tormos. Denunciar de la séquia de Tormos. Denunciar de la séquia de Mislata. Denunciar de la séquia de Mislata. Les sentències són in situ. Així és l'únic tribunal que se coneix de que la resolució se fa en el moment. Nosaltres sempre hem dit, te duré el corralet, i el corralet és això, és presentar-se davant dels síndics i entonces exposar el cas, el per què ha sigut allí. I entonces abans així se sol vindre a un acord. Denunciar de la séquia de Xirivella. Denunciar de la séquia de Xirivella. Denunciar de la séquia de Mestalla. Denunciar de la séquia de Mestalla. Que hi ha unes regles així en la séquia de que n'hi ha marxa dreta i marxa esquerra del riu. Si el denunciant té la marxa esquerra del riu, abaixant, auies avall, entonces la resolució la té que donar el de la marxa dreta, per a que no tinga partidaris la marxa esquerra. I si és a viceversa, si és denunciat per la banda dreta, el xusguen el de la banda esquerra. Denunciar de la séquia de Favara. Denunciar de la séquia de Favara. Denunciar de la séquia de Rascanya. Denunciar de la séquia de Rascanya. Denunciar de la séquia de Robella. Denunciar de la séquia de Robella. Señoría, no hay denunciats. És una reunió que se fa, com bé ha dit abans, de temps immemorial i és de tradició, ja és una cosa que és de bé cultural de la humanitat i continuem reunint-se així, en el baix de la Porta dels Apòstols.